Molt bon vespre a tothom. Bona vesprada. Avui tenim l'immens honor per l'Assemblea Nacional Catalana i el Consell de la República, amb la col·laboració del Casal Català de Brussel·les, d'acollir l'autor d'Entendre els mapes, una obra dels llibres de VilaWeb, que ens explicarà com els mapes no són mai neutres, sinó que sempre tenen una intenció i uns missatges ocults. Tenim l'immensíssim honor que el presentarà el 130è president de la Generalitat de Catalunya, gairebé 8 anys a l'exili, més de 2 anys des de l'amnistia, que Espanya no... per delictes, evidentment, que no han existit mai, que Espanya no compleix, trencant tots els esquemes de l'estat de dret europeu. Tots dos són periodistes, es coneixen des de fa dècades, són amics, es van conèixer al Punt Avui. Tots dos han escrit diversos llibres i són figures molt reconegudes arreu del món i han dirigit diversos mitjans. Vicent Partal va cofundar El Temps, després amb Assumpció Maresma va fundar VilaWeb, que és el diari degà electrònic en català, té més de 30 anys. El president Puigdemont ha estat director de l'ACN i de Catalonia Today i és una icona coneguda mundialment. Sense més preliminars, us deixem els nostres convidats d'avui. Bé, bona tarda. Molt agraït a l'Assemblea, al Consell, també a l'acolliment del Casal, com no pugui ser d'una altra manera. De fet, 2 matisos a la presentació. El primer és que ja fa més de 8 anys i mig que soc aquí, i el segon és que no estic aquí en la condició de ser 130è president, sinó gairebé d'un col·laborador d'en Vicent des de fa molts anys. I jo diria, no ho puc dir amb exactitud si va ser així, però que de les primeres vegades que ens vam trobar, ell em va parlar de 2 coses, que són de mapes i banderes. I recordo, no sé de quina forma ho va dir, però va dir: dona'm un mapa i una bandera i et puc explicar els conflictes que hi ha. I això em va cridar l'atenció perquè jo era un d'aquells que després sortim retratats en aquest llibre, que no us reconeixereu, que no sabíem mirar un mapa. I que per nosaltres un mapa era un útil per no perdre't o per anar molt utilitari. I no te'ls miraves amb la mirada que en llegir aquest llibre tothom adquirirà. És a dir, un dels efectes que té aquest llibre és que ja no et miraràs mai més els mapes de la mateixa manera. I això ja és crec, dels propòsits que ell tenia. A part de donar-nos un seguit de consells o un manual d'instruccions, perquè els mapes, efectivament, ja ho explico molt bé, no són neutres i suposo que ell m'explicarà alguns exemples que, com sempre, seran entretinguts. Amb en Vicent vam fer, per l'horari que el tenen aquí, va fer molta gràcia, algun primer exercici de cartografia una mica agosarada, que en parlarà ell, jo no vull parlar, en què ja vam posar el mapa al centre del debat polític dels catalans. Els catalans hauríem d'anar amb un mapa al cap, sempre, perquè si no el fas tu, te'l fan. I com que sempre ens han imposat mapes pel damunt, crec que és bo que ens proposéssim d'anar amb un mapa sempre nostre, mental, almenys a la butxaca. El que ens suggereix en relació a la mirada que hem de tenir en els mapes és com una mena de capes de ceba, que pots anar traient capes de ceba, algunes són més transparents, altres són més dures de pelar, a vegades fan plorar, però que efectivament no és una unitat, no és una cosa que es pot agafar d'una única dimensió, sinó que en té diverses i que en funció del temps, de la mirada, la capa es va traient, es va posant. La importància dels mapes a la memòria de la humanitat, ja li comentàvem amb Vicent abans, queda acreditada pel fet que el programa que va posar en marxa a principis dels anys 1990 i alguna cosa, la UNESCO, que es diu el Registre de la Memòria del Món, és un programa que literalment, la primera frase és protegir-se de l'amnèsia col·lectiva. És un programa que intenta protegir la humanitat de l'amnèsia que esborri allò que ha estat, allò que l'ha fet com és. I conserva, protegeix un seguit de documents. No arriben a 700 en total, no sé si arriben a 600 en total, de documents que l'UNESCO ha triat perquè la gent
la humanitat no perdi la memòria. D'aquests n'hi ha 15 que són mapes. Alguns estan aquí, com en Vespucci, per exemple, són aquí, d'altres, que jo ni sabia ni que existien, que també són allà perquè no es pot explicar la humanitat sense aquells 15 mapes, com a mínim. I us recomano que hi aneu perquè crec que després de llegir aquest llibre entendreu el per què mapes, que normalment eren coses que portàvem a la butxaca per no perdre'ns, formen part de la memòria i ens ajuden a tenir l'amnèsia. En un moment determinat del llibre, en Vicent diu els mapes mostren geografies que han estat modelades per la història, cosa que és certa. Però hi afegeixo, també passa al revés. La geografia ha acabat modelant la història i ara mateix en tenim un exemple colossal. L'Iran ha descobert que la seva geografia és la seva arma més eficaç. No li cal, diguéssim, la bomba atòmica per tenir una capacitat dissuasòria en la regió, sinó que ha descobert, i suposo que els americans també ho han descobert tard i malament, que la geografia, en aquest cas, ha modelat la història. I bé, finalment també li explicava una anècdota que suposo que alguns d'aquí ja l'haureu sentida perquè no és una anècdota, és una discussió que hi ha a l'entorn dels mapes precisament i que demostra que els mapes també poden intervenir, poden ser actors de la història i poden aparentment desencadenar la història. Un historiador belga que es diu Coppens va publicar fa pas gaires anys un llibre que després ha estat utilitzat per programes de televisió, almenys a França, en què explica que probablement un error en el mapa de la batalla de Waterloo va conduir Napoleó a la derrota. I pel que sembla, perquè aquest mapa existeix, està custodiat aquí a Brussel·les, és un mapa original de la batalla perquè porta encara restes de sang de l'oficial francès que el tenia, efectivament hi ha un error en el que és la ferma de Mont-Saint-Jean, que està a Waterloo, que és un lloc on ara hi fabriquen la cervesa a Waterloo, però que en aquell moment era la zona on hi havia el front principal de Wellington. I el Gran Armé havia disposat unes bateries de canons, aparentment per trencar aquest front i permetre que el general Ney, que era, fes una ofensiva cap allà. I bé, els canons van disparar, però no van arribar mai a l'objectiu perquè es van equivocar d'1 quilòmetre. I el mapa demostra que entre l'apunt a mà que es havia traçat i la seva reproducció hi ha una distància més o menys d'1 quilòmetre equivocat. I l'historiador, agosarat, però en tot cas serveix per discutir, que sosté que aquest va ser un dels elements crítics en la derrota de Napoleó a la batalla de Waterloo. Bé, sigui veritat o no, l'error hi és, no sabem si no hagués hagut l'error, si hagués guanyat o no, però explica la importància dels mapes. I m'anticipo a la sessió de preguntes del final i faré una que després ja podrà resoldre o no. I és que hi ha, efectivament, queda clar, no?, que les banderes dels pobles, etc. Però hi ha un poble que té bandera, que té himne, que té llengua, però que no té mapa, que és el poble gitano. No sé com s'hauria de tractar el mapa gitano, el poble gitano, que té una bandera, que té un himne, que té una llengua, que té una identitat nacional, però que no hi ha cap mapa que el pugui representar. I és un desafiament molt interessant per als cartògrafs. Amb tots vosaltres, el meu amic Vicent Partal. Gràcies. Gràcies per la invitació. Jo normalment faig una cosa que és com una barreja de temes. Primer unes petites explicacions sobre el llibre, perquè no m'agrada explicar massa el llibre. En tot cas, al final tindreu el llibre allà si algú s'interessa adquirir-lo. I després faig un joc, que no està en el llibre, però que crec que és més interessant i políticament més interessant, que és veure què diuen els mapes sobre els països catalans, no?, sobre el nostre país. I apareixen algunes coses que crec que us interessaran. Però abans, efectivament, he de parlar-ne que siga un poc del presència de l'Atles de l'Europa futura, perquè això era l'any 1991, acabava de caure el mur de Berlín, La Vanguardia, Financial Times, Newsweek, diversos diaris de tot el món feien mapes de com seria Europa l'endemà de tot això, i el diari El Punt, que no era encara El Punt Avui, El Punt a seques,
on jo col·laborava gràcies a en Carles, que és qui em va portar al punt. Ell em va trucar un dia. Jo treballava a Televisió Espanyola, tots tenim alguna cosa que amagar en aquesta vida. I ell em va dir, tu què fas ahí, vine, i gràcies a ell vam col·laborar. I crec que va ser ell qui va tindre la idea de celebrar els 1000 anys de la revista, els 1000 números de la revista Presència fent això, fent un atles de l'Europa Futura, que jo el recordo com un dels moments més divertits segurament de la nostra vida, perquè ens van passar setmanes, que és una cosa que no és habitual en periodisme, fabricant, maquinant, discutint, ell em fa una entrevista dins, ell fa el dossier central del llibre, i en definitiva la qüestió era, des de l'independentisme, aportar una visió de quin podia ser aquest futur. Vull llegir només l'inici, que escriu Carles Puigdemont, perquè vegeu. El seu article comença dient: la història demostra que les fronteres, en mans d'una cartografia fictícia, cauen també quan els arriba la tardor particular. Vam fer un exercici que va tindre, lògicament, moltes crítiques, moltes discrepàncies, va haver coses que no es van voler entendre més que entendre. Però ara, estos dies, quan me'l mirava, i he fet l'editorial de demà parlant d'això, i a més he trobat l'enllaç on podeu trobar-lo a l'Atlas, per tant us divertireu molt mirant l'Atlas. He pensat, aquests dies he pensat molt, això fa 35 anys, i com a exercici, jo crec que és un exercici que podem estar contents d'haver-lo fet, perquè marca moltes tendències que són reals a Europa també, no només als països catalans, sinó a Europa, i són el fruit al final d'una certa passió que ell i jo compartim per anar més enllà de la notícia pura i dura i de la cosa immediata. Crec que compartim aquesta passió per la llarga durada, per la història, per la geografia, per anar més enllà dels esdeveniments que són l'escuma del que està passant, però que a sota tenen un rerefons molt gran. I per això em feia una il·lusió especial que avui volgueres estar present en aquesta presentació i que poguérem recordar junts anys en els que no teníem ni punyetera idea de com anàvem a acabar, perquè si ens haguérem dit que tu series president i jo directors del diari no ens ho haguérem cregut, però que al final la vida ens ha portat on ens ha portat i ben satisfets i orgullosos que estem del que hem fet. Per tant, si us sembla, ara faré la presentació normal. Jo, si estic assentat, me sent incòmode, perquè no veig els ulls. Us fa res si mal si gaste la pissarreta? Bé, com us deia, faré dues coses. Una, explicar una mica per què els mapes són importants i què passa amb els mapes, i l'altra, posar-vos aquest xoc de què diuen els mapes sobre la nació catalana. Primera cosa que s'ha d'entendre és que la cartografia no només representa el món, sinó que l'imposa. I tu quan veus un mapa, a diferència del que passa, per exemple, amb la literatura o amb el cinema, que ens hem acostumat a criticar-lo, els mapes no es critica ningú. Ja ho sé que Trump és especialment torpe, però encara no fa pas 4 dies defensava que ell volia Groenlàndia perquè era tan gran com Àfrica, cosa que és absolutament falsa, que és una desviació d'un mapa. Aquesta és la gran força de la cartografia, que no només te representa el món, sinó que t'imposa un món que tu te creus a partir d'aleshores i que no té per què ser real. Per tant, primera cosa a entendre, un mapa és sempre una mentida. El que passa que és una mentida molt útil, però sempre és una mentida, per una raó molt simple. Un mapa és posar en 3D, posar en 2D una cosa que està en 3D. Jo avui us desmuntaré algunes tesis, la Terra no és redona, però no entraré a aquesta perquè és massa complicada, s'hi aproxima molt, però deixem que sigui redona. Una Terra redona, quan tu la peles, la pela és part de la Terra, però no representa la Terra tal com és l'original. Per tant, és impossible fer un mapa. Borges va parlar d'allò del mapa 1 a 1, que era com reproduir un altre món, però això estava fora del nostre abast. És impossible fer un mapa que no siga una mentida. I tant és així que s'ha creat una cultura
sobre els mapes que provoca efectes molt curiosos. Aquesta és la famosa fotografia, ara que tenim l'Artemis, de quan l'Apolo el 1973 va girar la Lluna i per primera vegada va fer la foto de la boleta blava on estem nosaltres. Aquesta foto va ser censurada per la NASA. No es van atrevir a publicar-la. El que van fer va ser girar-la i publicar la versió girada, perquè en la versió girada, més o menys, veus Madagascar i la costa d'Àfrica. En la versió original també veus Madagascar i la costa d'Àfrica, però la NASA tenia por de que si ensenyava la foto tal com era originalment, algú digués que ens han mentit tota la vida perquè el sud està al nord i el nord està al sud. El problema és molt més senzill, el nord i el sud no existeixen. És un invent humà. Els humans hem decidit que n'hi ha una cosa que es diu nord, que està al nord, i que n'hi ha una cosa que es diu sud, que està al sud. Però en realitat la Terra és una bola que flota en un espai buit. Aquell astronauta estava en una posició que la Terra, el nord estava al sud i el sud estava al nord. La cartografia, la història dels mapes, ens ha fet situar-nos en un món en el qual sembla que n'hi ha coses que són intocables i no ho són en absolut. Cada cultura fa els mapes d'una manera. En part la pregunta que em fas, que després intentaré contestar, n'hi ha moltes cultures que no tenen mapes, que no tenen mapes en paper, però que tenen mapes. Per exemple, els aborígens australians tenen mapejat tot Austràlia amb cançons. Pots travessar tot Austràlia cantant les cançons que els aborígens australians coneixen i que els permeten situar-se on són, no? Però les grans cultures, les grans cultures cartogràfiques, la xinesa, l'europea i l'àrab, sobretot, fan mapes en paper. I, sobretot, va haver un moment que va aparèixer un senyor que era Mercator, d'aquí, aquí al costat, d'Anvers, que va codificar com es fan els mapes. Mercator era un geni, i com tota la gent de la seva època, el que volia era resoldre un problema. Ell volia anar d'Anvers a Londres sense estar pegant voltes amb la barca i girant la barca. I va buscar un mètode per fer ratlles rectes. Clar, això volia dir que el mar era recte, però la terra la deformava. I el mètode que va trobar era deformar la terra perquè el mar pogués donar línies rectes. Aquest mètode va funcionar perfectament, funciona encara avui. Avui n'hi ha molts mariners que no volen el Google Maps ni tot això i segueixen anant amb el Mercator. El problema va passar, i és on la cartografia pren relleu, quan a l'escola us vau trobar tots amb aquest mapa, perquè aquest l'heu vist tots a l'escola. Això és la projecció de Mercator oficialitzada com a mapa del món. Efectivament, Àfrica és 14 voltes més gran que Groenlàndia, però amb el mapa de Mercator això no es veu, que com ell modifica la Terra, com més al nord més gran és la Terra, com més al sud més petita. Això va fer que el mapa de Mercator es convertís en una de les bases de l'imperialisme. La idea de que els pobles del nord són superiors als del sud, etc. D'això no en té cap culpa el pobre senyor Mercator, però és una conseqüència que ha passat. I això ha creat un model de pensament, ha creat ideologia, ha creat etc., perquè no n'hi ha hagut crítiques al mapa. En el llibre expliqué algunes coses. El llibre té moltes parts, una que heu de fer quan voleu usar un mapa. D'alguna forma, el llibre va néixer quan jo feia la pissarreta a VilaWeb i la gent em deia, com ho fas? Llavors vaig fer una espècie de teòrica. Què heu de fer si voleu enfrontar-vos a un mapa? Aleshores s'han de saber algunes coses. De les més importants és la idea de la projecció. La projecció és com es representa la geografia sobre el paper. Mercator és la projecció típica que s'ha imposat fins ara. A finals del segle passat va aparèixer la projecció de Peters, que és una projecció molt més real. Aquí, efectivament, cada tros de terra en el dibuix equival al tros de terra en el planeta. A Àfrica és 14 voltes més gran que Groenlàndia. El problema amb la projecció de Peters és cultural. Ens fa la sensació que han penjat la camisa i goteja, i que el món s'està escolant, i tenim una sensació estranya quan vegem la projecció de Peters. Òbviament, cada país i cada cultura fa seu el model de mapa. Aquest és el mapa oficial d'Austràlia. Austràlia al mig, naturalment.
I qui pot discutir-ho? Nosaltres podem opinar que ells van cap per avall, però ells opinen que som nosaltres, és que van cap per avall i no té cap idea. Per tant, els australians estan acostumats a veure aquest mapa, no? O ara, per exemple, la Xina acaba de treure un mapa extraordinari. Aquest mapa mereixerà estudis durant anys. És el nou mapa oficial del món, segons la Xina, que ha creat una projecció nova on la Xina està al mig, el bloc Europa-Àfrica va de pèndol cap a la Xina i Amèrica està separada i partida per la meitat. I no saps què veure. Aquí hi ha una quantitat d'ideologia tremenda. Els xinesos són la gent que té la cultura cartogràfica més important del món, fins a l'extrem que el seu propi nom, que és aquest caràcter xinès que tots haureu vist en els restaurants, és molt clar, és el mapa i és que estem al mig. La Xina és l'imperi del mig, és que estan al mig del mapa, no? Per tant, tenim clars. A mi, de totes les projeccions, la que m'encanta és aquesta, que és la de Spielhaus, que me serveix per explicar que les projeccions no intenten enganyar, sinó que poden ser molt atractives intel·lectualment. Spielhaus és un home que va dir, home, el planeta Terra el 70% és aigua, per tant, el que hem de remarcar és l'aigua, la continuïtat de l'aigua. Clar, nosaltres ens hem acostumat a que els éssers humans viatgem en avió, però les mercaderies continuen anant en aigua. Com molt bé explicaves, Hormuz ha sigut el redescobriment de l'aigua. Efectivament, el món depèn de l'aigua i Spielhaus va fer una cartografia preciosa en la qual demostra o explica aquesta idea de que l'aigua és la base, és l'eix sobre el qual pivota tot això. Per tant, quan busqueu mapes, una cosa important a fixar-vos és la cartografia, una altra és l'escala, això s'explica molt ràpidament, són 3 mapes d'Elx, els carrers, el municipi, la situació, a diferents escales, diferents explicacions. Jo tenia un professor que deia que no analitzara cap cosa sense sometre-la a 3 escales com a mínim, per tant, és una cosa. Ara, evidentment, el més important és la intenció. Tots els mapes tenen intenció. La majoria dels mapes són mapes militars, però tots els mapes tenen intenció, sigui militar o no. Ningú fa un mapa sense intenció. I, per tant, una primera feina difícil, i en la qual heu de participar, és triar quin mapa voleu. Per exemple, aquest és el mapa oficial de la República de l'Azerbaidjan i a tot el món li crida l'atenció el Nakhitxevan en el sentit de que caram fan estos tios ahí tirats. Però clar, si vols interpretar això amb aquest mapa, estàs usant el mapa equivocat. Has d'usar aquest, que és el de la població de parla àzeri. Perquè l'Azerbaidjan és el país dels àzeris, però els àzeris, de fet la majoria dels àzeris estan a l'Iran, i aquí el Nakhitxevan està perfectament unit, l'únic que per sota, en comptes de per dalt. Per tant, si mires un mapa, mires mal, si tries el mapa bo, mires bé. Un altre exemple, aquest és els famosos mapes fantasma, que és una cosa meravellosa. Les eleccions a Polònia sempre donen aquest resultat, mitat, volta diferent. Si tu mires, diguem, en la Polònia actual, val, però si li poses la frontera de l'antic imperi alemany fins al final de la Segona Guerra Mundial, clar, aleshores aquesta diferència adopta un nivell que és un altre tema, això estem parlant d'una altra cosa, no? Un tema famós i recurrent és el de la guerra nuclear. No sé si us heu fixat que els mapes ometen els pols, no tenen els pols. Però si hi ha una guerra nuclear, la guerra serà per dalt dels pols. És a dir, els míssils no passaran per Brussel·les. Els míssils aniran per dalt, per tant necessites un mapa que t'ensenyi els pols o si no, no entendràs gran cosa del que estàs fent. Després hi ha el tema del presentisme, però això comentaré després quan toqui això. Anem a jugar, anem al tema dels mapes dels països catalans. Això no està en el llibre, però exemplifica tot el que faig en el llibre. Va? Què som? És a dir, nosaltres ara agafem i diguem, bueno, anem a veure, què som els països catalans? Que ens ho expliquen els mapes, que els mapes ens diguen què som, no? Bueno, primer, i sobretot, som valls, i som un conjunt de valls, del Rosselló al Camp d'Elx,
que tenen una característica única, que és que estan connectades i es poden traspassar caminant. Això ara pareix una tonteria, després ho explicaré en detall. Per tant, nosaltres som un país fet del fet de transitar entre l'espai que avui en diríem Algèria i l'espai que avui en diguem Occitània o Europa. L'únic pas possible som nosaltres, cosa que ha determinat la nostra manera de ser. Som un país de migració constant, de canvi constant, de pas constant, etc., perquè geogràficament ens estem obligats a ser-ho. Això, de fet, ve de sempre. Aquest és un mapa de la població al segle I, i ja és això, ja és aquest mapa, ja és exactament el mateix que avui. Al costat de les valls, però n'hi ha les muntanyes. Llavors aquí n'hi ha un fenomen que costa més d'explicar perquè curiosament s'ha oblidat molt, que és que l'estat espanyol és l'estat més muntanyós de la Unió Europea després d'Àustria. I la seva característica principal és que és molt alt. I aleshores això fa que, a més, l'únic camí real per anar d'aquí a aquí siguem nosaltres. No n'hi ha un altre pas possible. I també n'hi ha que remarcar l'existència d'unes cadenes muntanyenques molt fortes. El Pirineu no cal ni parlar-ne. La Vall d'Ebre, si voleu, després en parlem. Però d'aquí per avall, unes cadenes muntanyenques fortíssimes que fan molt complicada, molt difícil la relació natural, i insistiré diverses vegades en natural, entre Catalunya i Espanya. Això que explicava abans, de buscar el mapa bo, aquest és un mapa, tira enrere perquè valga la pena. Aquest és el mapa de les zones de la península Ibèrica que estan per sota de 100 metres. Són poquíssimes. Òbviament, posar Madrid aquí de capital va ser una barbaritat. La capital d'Espanya, lògica, era Sevilla o era Lisboa, no n'hi ha cap dubte, i part del problema, molt bona part del problema polític és això. Però després fixeu-vos que no n'hi ha un altre camí per arribar a Europa que passar per on nosaltres estem. Per això és important triar el mapa bo. Buscar un mapa que t'indiqui els 100 metres. En geografia 100 metres vol dir terra plana. Si algú no pot pujar un turonet de 100 metres és que ja ho té molt complicat. I aquí no n'hi ha interrupció. És a dir, tota la vall, de Salses a Guardamar, i de fet, diríem d'Almeria a Narbona, per entendre'ns, tota la vall està comunicada. El que és important de retindre, a part del Pirineus, un altre mite que ha de caure, els Pirineus no són una frontera. La península comença al punt més estret abans de la península. Per tant, la línia d'inici de la península és Narbona-Baiona, no són els Pirineus. Els Pirineus cauen de ple dins de la península. Però precisament un detall poc conegut i que és molt important és aquest dorsal muntanyenc que començaria, diguem, al Montcaro, a la zona de Tortosa, i que acabaria al Maimó, a la zona d'Elx. Aquí hi ha una cordillera bastant notable, que durant segles ha estat com una espècie de guarda de la frontera. De fet, fem un exercici divertit. Això és una altra cordillera. Si fixeu les dues cordilleres, el Caro té 1.400, el Palla 1.400, el Penyagolosa 1.800, el Naronda ja 1.800, 1.800, 1.999, etc. Estaríem d'acord en que són dues cordilleres bastant semblants. Aquesta quina és? Aquestes són els Urals. I això vol dir que el mapa ens diu que entre Catalunya i Espanya hi ha els Urals. I el món a partir d'ahir es veu d'una altra manera. Entre Catalunya i Espanya hi ha els Urals. I no només hi ha els Urals, perquè n'hi ha un altre element que és el desert. Clar, nosaltres, els blanquets occidentals, estem acostumats a entendre per desert camells, sorra, palmeretes de tant i tant i tal, i el desert n'hi ha desert de tot tipus. N'hi ha desert de roca, desert de gel, desert de sorra, etc. Bé, a la Unió Europea n'hi ha dos grans deserts. Lapònia, ho entenem perfectament, però després no li posem massa èmfasi a la serrania celtibèrica. Desert, tècnicament vol dir menys de 8 habitants per quilòmetre. És a dir, una àrea on no arriben a 8 habitants per quilòmetre quadrat. Bé,
La serrania celtibèrica, diguem que comença a la França, Vall de Roures, Morella, Utiel i se'n puja fins a Burgos. Aquesta àrea, aquí n'hi ha, això és un desert. Aquí n'hi ha menys de 8 habitants per quilòmetre quadrat i de fet n'hi ha bastants zones, la Serra del Barrací per exemple, on n'hi ha menys de 2 habitants per quilòmetre quadrat, que això és una xifra inferior a la del Sàhara. El Sàhara està ple de gent, encara que no ho sapiguem veure. N'hi ha més gent al Sàhara que a la Serra del Barrací. I això, per tant, implica una doble frontera. Tenim els Urals i tenim el Sàhara. Això, històricament, està més que demostrat. Quan hi ha la invasió almohade, aquí no passa res, perquè no n'hi ha res. I per tant, no n'hi ha ni una batalla, ni un conflicte, no n'hi ha res. Si agafes un mapa de les rutes comercials del segle XI i XII, aquí no n'hi ha res. És a dir, entre els països catalans i Espanya n'hi ha els Urals i el desert. I per tant, n'hi ha una naturalitat que ens aparta, vulguem o no. A Europa és curiós perquè n'hi ha el que es coneix en termes geogràfics com la diagonal continental, és a dir, el desert és tot això. És veritat que l'estat francès no és tant, no té una densitat tan baixa, però també és un desert i per tant hi ha un cert xoc entre les cultures de mar i les cultures de desert. Bueno, tenim les valls, tenim les muntanyes, els Urals i el desert, ens queda la mar. Però clar, no hi ha més remei, no n'hi ha cap altre així. Això és el Montgó. El Montgó és la muntanya de Dénia. Si tu al Montgó te poses així, veus els Urals i el desert. I per tant cap allà no cal anar. No n'hi ha camí, no n'hi ha on anar, no té cap interès anar cap allà. En canvi, si te gires, en un dia clar veus Formentera i Eivissa i veus les 3 grans rutes catalanes. La ruta de les Illes, que no només porta a Mallorca i Menorca, sinó també a Sardenya, i després parlaré d'això. La ruta del nord d'Àfrica, que tradicionalment ha estat una ruta molt catalana, a les àrees d'Orà es parlava català habitualment fins a la Revolució de meitat del segle passat, i la ruta de cabotatge catalana. Al 1850 la manera més fàcil i ràpida d'anar de València a Barcelona era anar en vaixell. Per tant, tens aquestes 3 grans rutes com els elements marítims forts. Per tant, els mapes que ens diuen quina mena de país som? Bueno, som un país de pas, això no es pot oblidar mai, i ara en aquesta època en què sembla que el racisme està de moda encara menys. Som un país extraordinàriament tancat per muntanyes, i d'alguna manera és com si ens haguérem fet la caça, perquè tens Pirineu, la frontera de l'Eucata, el pas que separa Catalunya d'Occitània és més petit que el Camp Nou. Per tant, una frontera més brutal que aquella no veureu. El Pirineu, tot aquest dorsal que us he explicat dels Urals i la línia Busot-Biar fan com una mena de caça tancada on els catalans ens hem desenvolupat a través de la història. Hi ha 2 forats. Un és la Vall de l'Ebre, l'altre és el Camp d'Elx. La Vall de l'Ebre, la nostra sort ha estat el desert. Ningú travessa el desert per contactar amb els catalans, i per tant per ahir no n'hi ha hagut un perill històric. El Camp d'Elx sí que ha sigut un perill històric perquè el Camp d'Elx va ser una xulada. Nosaltres vam arribar a la frontera, que era Biar-Busot, i ens vam sentir tan forts que vam saltar i vam anar fins a Cartagena. I aleshores després hem anat retrocedint històricament a poc. La llengua s'ha quedat de moment en Guardamar Elx, tot i que comença a penetrar també a Oriola. Oriola és una ciutat molt suggerent, no veureu més 4 barres en lloc del món que en Oriola, totes les cases tenen les 4 barres gravades. I Elx, per exemple, té un element molt curiós, que és que totes les masies del Camp d'Elx estan disposades de manera que les portes miren a la basílica, que és allò dels carros de vaqueros quan atacaven els índios. N'hi havia la consciència de que allò no era nostre i que estàvem en territori conquistat i que per tant havíem de cuidar-nos. Però
amb independència d'aquests elements, és molt difícil de trobar un país d'Europa amb una casa amb parets tan específicament construïdes com és el cas de Catalunya. El desert ajuda, és l'altre component que ajuda, i n'hi ha la projecció marítima, que és l'element primordial. Anem a ensenyar-ho una mica a través de la història. Ja sabeu que això de la Corona d'Aragó és un invent recent com a paraula, que no diu el que diu, però és igual, ens aprenem. Quan Catalunya surt a fora, la seva direcció és aquesta. Allà n'hi ha un blanc, com n'hi ha un blanc aquí, com n'hi ha un blanc aquí. És a dir, mai els catalans es plantejaven entrar península endins. Això era una cosa absolutament insospitable. I per tant, tot el procés que feien, el feien cap a mar. Normalment, sobretot els mestres d'escola tenen molt la mania de que us diuen que agafeu un llibre i el mireu així, sobretot un mapa, però el primer que heu de fer amb un mapa és girar-lo. Perquè si el gireu, les visions comencen a ser molt més interessants. Per exemple, si girem aquest mapa, doncs així el món es veu d'una altra manera. Nosaltres som aquests. Si nosaltres estem aquí, la península és tot això, però aquí n'hi ha els Urals i el desert, per tant aquí no n'hi ha camí, per tant no tenim més camí que aquest. I aquest és el camí que fem. Aquest és el camí que ens ha marcat com a poble. I al final explicaré la qüestió política d'això. De fet, aquest concepte de la mediterraneïtat, sobretot Sir David Abulafia l'explica molt bé. Sir David Abulafia va fer el gran llibre sobre el mar, el gran mar, i ell explica que n'hi ha, ara no recordo si són 7 o 8 maneres de ser mediterrani. I per ell la catalanitat és una de les maneres de ser mediterrani. Ara recentment s'ha traduït al català la part del llibre que parla dels catalans. És interessant, el que passa que te perds la comparativa amb els altres. I Abulafia diu que nosaltres representem una manera d'entendre el Mediterrani. Una manera, per cert, que té una característica essencial en la relació amb el sud musulmà. Som els que ens relacionem tranquil·lament amb el sud musulmà. Primer amb els alfòndecs, que era aquesta institució que existia en les grans ciutats musulmanes, Almeria, Bugia, Tunis, Alexandria. N'hi havia recintes amurallats, dins dels quals hi havia un magatzem, una casa, etc., on regien les lleis de Barcelona, no regien les lleis locals, i on eren acceptats catalans estrictes, valencians, mallorquins i sards. I després tornarem a Sardenya. Però sempre els catalans, a diferència, per exemple, dels venecians, fins i tot dels turcs, el nostre model de Mediterrani era un model que nord i sud es tocaven constantment. Jacint Verdaguer, quan visita Algèria el 1883, ho descriu, no? Amb aquest goig d'anar per Orà i trobar-se que tot el món li parla català, amb aquella prosa de mossèn Cinto, català d'Alacant, suau i falaguer com els aires d'Andalusia, català de Maó, gravi i ressonant com les sonades de l'O de Lió. Literatura a banda, era una evidència que hi havia una població catalana parlant. De fet, hi havia un dialecte propi d'Algèria que ha estat estudiat, el català d'Algèria, que ha estat estudiat com un dialecte diferenciat dels dialectes peninsulars. Anem a lo del presentisme, perquè és molt important. Torne a la Corona d'Aragó, ¿vale? Nosaltres, quan ens plantegem, quan se'ns parla de la Corona d'Aragó, es fa sempre aquest mapa, no? Regne d'Aragó, Regne de València, Regne de Mallorca i Catalunya. Però aquest mapa és fals, aquest mapa no és real, perquè la Corona d'Aragó de veritat era aquesta, incloïa Sardenya, no incloïa Nàpols, Atenes, Sicília. Nàpols, Atenes, Sicília, això eren conquestes militars, aventures més o menys afortunades. Sardenya era un regne català. No era un país català, però era un regne català. I de fet hi ha una prova magnífica, que és que Felip V li va tirar un decret de nova planta a Sardenya.
hi ha un decret de nova planta per Sardenya. La sort que van tindre els sards és que se'n van desfer d'allò, van caure en mans d'uns altres, etc. Però durant molt de temps el català va seguir sent la llengua de la cancelleria. Per exemple, els abogats, els notaris, havien de redactar els seus textos en llengua catalana i els municipis sards es regien per les lleis de Barcelona. Quan el 1714 Barcelona cau i tots parlem de la pèrdua de les nostres lleis, etc., ens estem equivocant perquè les nostres lleis van seguir a Sardenya. Per tant, perdem de vista això. I aquí és on està el perill del presentisme. El presentisme és veure la realitat amb els ulls d'avui, quan això no és veritat. Per exemple, què vol dir veure la realitat amb els ulls d'avui? Com que Sardenya avui és Itàlia i els països catalans avui, sobretot, són Espanya, doncs no pot ser i per tant ho traiem. I no en parlem. No pot ser que la corona d'Aragó, si és espanyola, tingui un tros d'Itàlia. Però clar, això és una mentida. Això és saltar-se la realitat en nom d'una visió política actual que no té res a veure amb la realitat i que sobretot té un punt d'influència molt perillós sobre el catalanisme. I aquí vaig acabant per obrir el debat. I acabe amb el mapa de l'Eixample, perquè hi ha un exemple que m'agrada explicar de fins a quin punt és important això que estem parlant. Quan Cerdà s'inventa l'Eixample, ell era un racionalista i proposa a l'Ajuntament que els carrers porten lletres i números. És a dir, el carrer 1, 2, 3, 4, 5, A, B, C, D. Per tant, en comptes de quedar a Sepúlveda amb Viladomat, quedaríem al 12 amb la H. Per sort, l'Ajuntament s'horroritza davant d'això i que no podem sometre a aquest càstig als habitants de Barcelona i encarrega una comissió de patriotes que crea un nomenclàtor de l'Eixample. És molt interessant perquè aquells patriotes decideixen que l'Eixample siga l'Eixample viu del que és la catalanitat i que siga pedagògic, que els noms dels carrers creen una pedagogia. Estem en un moment en què el catalanisme està emergint i encara és un catalanisme cultural, no polític, i encara no està contaminat de les relacions amb Espanya. Això, fins que la mancomunitat no existeix, el catalanisme natural sabia que tenia els Urals i el desert i que el seu camí era la mar. Només quan comença la mancomunitat, després les autonomies, etc., el catalanisme es veu forçat a anar a Madrid a negociar el que siga. I això canvia la nostra visió del món i jo crec que ens provoca un problema molt greu al catalanisme que cal recuperar. Però fixeu-vos què fan els autors d'això. Primer fan una cosa absolutament extraordinària, que jo no sé si és que no ho van entendre o què, però els tres grans carrers són la Gran Via de les Corts Catalanes, Diputació, Consell de Cent. És a dir, en un moment en què no existia cap reivindicació política, te posen el nostre Parlament, el nostre govern i el nostre Ajuntament, al mig de la ciutat. És tot un senyal. Però després fixeu-vos, quin mapa dibuixa? Aragó, València, Mallorca, Provença, Rosselló, Còrsega, Sicília, Sardenya. Aneu a buscar aquí el carrer d'Andalusia o el carrer d'Euskadi. No existeixen. Perquè el catalanisme original no tenia al cap la península Ibèrica. Ells no se sentien part d'allò. Podies formar part del mateix regne o no, no sé quantos, tindre una estructura política, te podien haver invadit, però el catalanisme natural mirava, aquí per exemple Provença vol dir Occitània, per entendre'ns, mirava Sicília, mirava Sardenya i tenia la mirada posada en allò que era la catalanitat natural, no en la catalanitat forçada, que va començar a partir de la mancomunitat amb la idea de que tu formes part d'Espanya i per tant la teva relació és més intensa amb Andalusia que amb Sicília.
La prova la tenim al carrer, al centre de Barcelona. El centre de Barcelona és el gran mapa de la catalanitat. I per tant, d'alguna manera, podem treure conclusions d'això. Com vos deia al principi, la cartografia no només representa el món, sinó que l'imposes. Segons quin mapa veus i te creus, tens una idea del món. I jo la meva tesi és que els últims 200 anys, en realitat, hem viscut una guerra cartogràfica. Aquest ha estat el nostre món. Això era la catalanitat. I els últims 200 anys n'hi ha hagut qui està intentant moure-la cap aquí. I per tant és una batalla cartogràfica també. Què som nosaltres? Som aquests o som aquests? Això no vol dir que tinguem que invadir Sicília i Neopàtria, no estic fent bromes d'això. Sí que és molt important que nosaltres recuperem aquella catalanitat original i sapiguem a qui ens estem adreçant. I això ens ho han explicat els mapes. Aquí no hem fet res més que mirar mapes. I mirant mapes, per fer l'exercici pràctic, hem descobert tot això. Fa poc, ja fa 2 anys, es va morir Helen Carrer d'Encós, que és una historiadora, com sabeu, molt jacobina, la pobra dona tenia... En fi, tothom té els nostres defectes, no? Però molt interessant. I quan es va morir, un deixeble seu va publicar aquesta llarga entrevista. I em va impressionar per una frase que diu ella, que diu les ideologies passen però la geografia resta. Que és una frase molt important. Clar, nosaltres ara estem molt espantats pels fenòmens nous. Per exemple, els trens d'alta velocitat. Això, igual que la geopolítica és una disciplina de geografia, n'hi ha una disciplina nova, que és la connectografia, que parla d'això, de les connexions i tal. Però, per més aparatós que siga, per exemple, l'operació nacionalista i absurda que ha fet l'estat espanyol amb els trens d'alta velocitat, no arriben a ser eficaços, no tenen l'eficàcia que haurien de tenir i això es comporten molts problemes perquè la tossuderia de la geografia és molt important. La geografia continua existint i és molt important i aquesta geografia ens fa ser d'una manera que ens agradi o no. Per això jo sempre reivindico els països catalans dient que són la geografia inevitable de la nació, que la geografia inevitable de la nació no són les 4 províncies, són els països catalans. I això no té res a veure amb quin territori es fa independent primer, quin es fa segon, quin es fa tercer, simplement té a veure amb què concep jo que és la meva nació. Quina idea tinc jo de quina és la meva nació. I la idea de la meva nació ha de ser aquesta, perquè si no és aquesta, no llegim bé els mapes, no llegim bé la geografia, no llegim bé la història. I un segon element determinant, en el qual crec que no hem fet prou esforç, és aquesta idea de la Mediterrània catalana com a marc mental a recuperar per a combatre la idea d'Espanya. És a dir, aquesta cosa de que Sardenya no és un país desconegut per nosaltres, que la nostra mirada ha d'enfocar cap a tota aquella banda d'allà i no cap a l'altra, etc. Tot aquest missatge, tota aquesta concepció de què significa la catalanitat és una concepció que crec que hem de recuperar, que hem de fer-la possible com una forma d'avançar en el camí de la independència. Per tant, entendre els mapes, que al final és la conclusió i la raó per la qual he fet aquest llibre, entendre els mapes, aprendre a llegir-los, doncs ens ajuda molt a saber qui som i qui no som. I ara, si voleu, comencem el debat. Sí, president, sisplau. La primera pregunta que m'ha fet ell sobre els gitanos. Els gitanos són un poble indígena, és a dir, els mapes estan relacionats amb la nació. El mapa és una de les eines de la nació. El mapa de Ballester-Canals, Joan Fuster va dir que era una de les millors eines que s'havien fet mai per construir la nació catalana. El mapa normalment va vinculat a la nació, i la nació és molt recent. La nació ve de la Revolució Francesa. El concepte de nació-estat ve de la Revolució Francesa, la idea de la frontera és una idea de la Revolució Francesa i, per tant, diguem que no
pobles que no han passat per ahí ni volen passar, aquesta és la característica dels gitanos, doncs aquestes eines simplement no les tenen. Normalment els gitanos se'ls considera un poble indígena, en el mateix sentit que Nacions Unides atorga la paraula a la Índia, a Àfrica, tal, no? De fet, es parla de dos pobles indígenes a Europa, que serien els gitanos i els samis, els lapons. El que passa que els lapons sí que tenen un territori més o menys marcat per la geografia, però els gitanos no, els gitanos són transfronterers, no sé què, per tant són una categoria nacional que no es correspon a l'estat-nació, a la nació-estat i al mapa i a tot el que acompanya un poc a això. No sé si t'he contestat. Sí, és interessant perquè els gitanos són presents a tot arreu i han desenvolupat una identitat nacional que la reivindiquen. Fins i tot en el procés d'independència nosaltres ens hem plantejat quin reconeixement havia de tenir el poble gitano dintre d'una Catalunya independent. I jo crec que va creixent. I m'ha sorprès sempre que hi ha una bandera cada vegada més compartida, hi ha un himne cada vegada també més compartit, sobretot el Dia Internacional del Poble Gitano, i dius, caram, és un poble sense mapa. És interessant, no? Segurament en el llibre parles dels tuaregs, també. És una cosa similar als tuaregs. Aquells estan molt concentrats en un àmbit territorial, però o podria haver passat en els jueus abans de res, no? Els jueus d'Europa. Un dels mapes que abans he esmentat que estan a la registre de la memòria del món és el mapa dels assentaments del poble jueu de l'Imperi Austrohúngar, una part de l'Imperi Austrohúngar, molt antic, molt interessant. Sí, els jueus eren clarament el mateix. N'hi ha molts fenòmens que poden passar. Jo, per exemple, fa temps que defense, ara algú li sonarà broma, però és així, que un dels nacionalismes més potents que ha emergit al món és l'homosexual. Perquè estan actuant nacionalistament, tenen bandera, tenen territoris alliberats, tenen empreses, tenen no sé què. Pot estar passant tot això, d'alguna manera pot estar havent un moment en el qual aquesta idea d'un ens territorial no siga necessàriament una idea única, amb tu n'havíem parlat molt arran del Consell de la República, aquella idea de la Catalunya virtual, que els estonians, per exemple, estan fent, en el seu cas, per la por a ser invadits per Rússia, tindre un estat funcional que no tinga territori, no? És possible que acabi havent un model així, però en qualsevol cas els gitanos serien un precedent gloriós d'aquest moment, no? Una gent que no aspiren a tindre un estat. Això de l'estat no va amb ells. Com organitzem això? Preguntes? Opinions? Atacs directes? Ja en tenim bastant. Si ningú comença, em llenço jo. Amb el mapa de la península Ibèrica, el desert, les muntanyes, la dificultat de les comunicacions... Un dels problemes que hem tingut sempre els catalans amb Castella és que ells demogràficament ens han esclafat. Com és que un territori tan pobre, tan mal comunicat, han estat sempre demogràficament molt més forts que nosaltres? Aquí hi ha dues qüestions. Una, no és realment cert, això. És a dir, això s'ha dit molt, s'ha parlat molt, però quan mires els números no és tan real. És veritat que n'hi ha hagut més castellans que catalans, habitualment, i que han tingut una forma d'entendre el món, diguem-ho així, més guerrera, per entendre's, quan nosaltres hem jugat més a la vessant comercial, però tampoc ha sigut una diferència tan gran. I en tot cas la diferència cal carregar-la sobre els catalans. I els catalans sempre hem tingut menys fills que els nostres veïns, sempre. Això és una constant històrica. Ara n'hi ha molt de debat amb tot això de la demografia i tota aquesta cosa, però és una constant històrica inapel·lable. Els catalans, la Carme Junyent feia una frase que a mi em semblava deliciosa, deia: els catalans són molt dolents fabricant fills, però som els millors adoptant-los. El model demogràfic català
sempre ha sigut adoptar onades de migració, fer-les catalanes i continuar per ahí, no? A veure, n'hi ha teories sobre això, el que passa és que les trobem molt especulatives, no? Precisament per la qüestió comercial, no sé què, no m'acaben de convèncer, però sí que és cert que els catalans som un dels pobles amb menys fills, diguem, del nostre entorn de sempre, no? I per tant això podria haver facilitat d'alguna manera el tema aquest, però el tema no és aquest, el tema és bàsicament militar i d'expansió militar. Hi ha un moment en què les primeres relacions entre catalans i espanyols i els primers pactes són pactes purament instrumentals entre reis, que això no tenia res a veure amb la realitat quotidiana. Quan tot canvia és amb la invasió a partir del 1707 per Almansa, i aquí és on canvia tot. I canvia tot per un moment molt específic en el qual Espanya està en una de les seues crisis cícliques i la resposta és tirar cap endavant i tirar cap endavant, no? I aleshores fan aquesta invasió dels països catalans que encara estem patint avui, però que ja té més a veure amb el component militar que amb una altra cosa. No n'hi ha, diguem, una invasió natural de castellans, perquè no arribaven. I fixa't que entre Madrid i Saragossa, no n'hi ha cap població que superi els 25.000 habitants. És fortíssim, això, És un punyetero desert, no n'hi ha res a fer. I, a més, n'hi ha un altre element, a veure si trobo el gràfic, n'hi ha un altre element que, o sigui, tot aquest element geogràfic també ens fa ser diferents, perquè n'hi ha formes de poblament completament diferents. El poblament català és un poblament basat en trames de triangles. Nosaltres vivim, hi ha distàncies de 15 i 45 quilòmetres on no n'hi ha grans separacions i n'hi ha ciutats mitjanes a tot arreu del país. Perpinyà, Salses, Prada, Cerebanyul, Ripoll, Berga, Bicolot, Alcoi, Ontinyent, Xàtiva, Gandia, Dénia, la Vila, la Candels. Nosaltres tenim un país, és allò del Lluís Llach del campanar veí. Efectivament es veu el campanar veí, fins i tot un lloc tan petit com Menorca no poden tindre una sola, han de tindre Ciutadella i Maó. En canvi, a Espanya n'hi ha el que es coneix com cap i desert. És a dir, a Espanya, per exemple, el 57% de la població de la província de Valladolid viu en Valladolid. El 44% de la població d'Albacete viu en Albacete. Nosaltres el que se li acostaria més seria Lleida, Castelló i Pirineus Orientals, entre el 32 i el 28, però després cau en picat. Només el 13% de la població de Girona viu a Girona. Perquè el nostre model de funcionament ha generat un model diferent de poblament. I aquest model diferent de poblament ha generat nacions distintes, perquè tenim maneres d'encarar el món completament distintes. Ells tenen una manera molt militar, molt piramidal, el cap i desert, i nosaltres tenim una manera molt de diàleg, molt de... Són dos formats completament diferents de relacionar-nos que en termes polítics existeixen. I quan tu te trobes, per exemple, un fenomen com l'Assemblea Nacional Catalana, això a Espanya no pot existir. I aquí existeix perquè és natural. La gent es troba, es relaciona, es coordina i estem acostumats a viure així, no a viure centralitzats. En canvi, ells estan acostumats a viure centralitzats. Això provoca dos models completament diferents de país. I en aquest sentit, el projecte de la Gran Barcelona trenca aquesta tradició, perquè busca que el 50% de la població de Catalunya s'acabi concentrant a la capital. Sí. Cosa que no havia passat mai. Perquè hi havia l'època de Perpinyà, Barcelona, Tortosa, ciutats molt importants que anaven equilibrant el territori. I la concentració en una Barcelona de 4 o 5 milions d'habitants és un canvi de model de les relacions humanes, històriques, almenys en el Principat. Sí. Potser reflexionar una mica sobre el present i d'alguna manera
tu ja has portat el comentari de com potser hi ha nacions que s'estan formant, o no sé si encara se pot dir nacions, però has parlat de la comunitat homosexual, però estava pensant en com d'alguna manera el turisme avui en dia d'alguna manera està afegint un plec de gent que s'afegeix a la gent que resideix de manera permanent en el territori i com el transport aeri ha canviat el model del que pensem de proximitat. O sigui, aquestes barreres naturals avui en dia estan una mica... De vegades es veuen superades, jo penso, per aquest fenomen. I no sé si has reflexionat sobre aquest tema i d'alguna manera això on ens porta a l'hora d'entendre els mapes, perquè avui els mapes, diguem, no solament això, sinó també el fet que les comunicacions, l'aparició d'internet també, com ha transformat el que per nosaltres és la proximitat. La proximitat avui en dia és, segurament aquí hi ha molta gent, per exemple jo mateix, que estem en comunitat amb gent que viu arreu del món. Vull dir, els meus companys no són la gent que viu al meu carrer o fins i tot a la ciutat, sinó són gent que viuen de vegades físicament molt allunyades. En canvi, són gent que em relaciono molt més de vegades que amb el veí. No sé si... Sí, tot això, evidentment, ha canviat també la veritat. És a dir, la revolució dels transports, primer, sobretot a partir de l'avió, i després tot el que ha comportat la revolució d'internet i les comunicacions fan que el nostre món avui siga diferent. Jo sempre me'n recorde, n'hi ha un llibre, un moment deliciós. Josep Pla ja sabeu que s'inventava la meitat de les coses, però s'inventava també que és un boig, no? Josep Pla descriu la primera vegada que té que anar en avió a Jerusalem, que és impossible, no hi havia aeroport a Jerusalem, però és igual, i diu, m'embarque en un aeri que primer para a Roma, després a Atenes i després me porta a Jerusalem. Diu, això és una desgràcia increïble, no és normal que un ser humà estigui el mateix dia en la ciutat que va inventar Déu, la ciutat que va inventar el dret i la ciutat que va inventar l'Estat, o alguna cosa així, no? Frase genial de Pla, però és veritat, el vertigen de que de sobte, Pla, per exemple, sempre diu que és millor viatjar en vaixell perquè primer olores la ciutat, després la veus, després la trepitges, no? Ara te plantes en un finger i eixes en un altre finger i ja t'apanyaràs, no? És veritat que n'hi ha uns canvis de molta rellevància en això, en les comunitats virtuals, etc. El problema és que a l'hora d'analitzar-los ha passat poc temps. Ha passat poc temps i és molt difícil veure això fins a quin punt acabarà, que condicionarà, sens dubte, però fins a quin punt podrà substituir la geografia. Per això he posat la frase de Carrer d'Encós, no? Perquè, clar, n'hi ha l'acció i n'hi ha la reacció. Per exemple, el turisme ha estat àmpliament assumit, però ara n'hi ha una reacció antiturística, que ja veurem on acaba, no? O poso un exemple d'ahir mateix, no? Ahir, per exemple, el govern britànic va anunciar que prohibirà les xarxes socials als menors d'edat i fins i tot va plantejar la possibilitat, o es va especular amb la possibilitat de prohibir Twitter dins del Regne Unit, perquè Twitter és l'arma per a les manifestacions racistes que hi ha hagut a Ulster, etc. Clar, nosaltres fa 5 anys haguérem dit Twitter és una meravella. Avui som conscients que és un perill monumental, no? I que, per exemple, la Unió Europea podria regular-lo. Només que n'hi ha 2 regles molt simples, que no n'hi hagi comptes anònims, que tots els comptes siguin reals, i igual que els diaris responen del contingut, els amos de Twitter que responen del contingut. Ja amb això ja canviava el món. Per tant, ara vivim una època en la qual apareix un fenomen nou que ens deixa tots desarborats i no sabem massa bé com reaccionar, però això no necessàriament vol dir que no n'hi hagi un punt de reflux en aquest fenomen. El que passa és que és espectacular. Clar, el tema de la migració, per exemple, és absolutament espectacular. L'altre dia mirava el Brasil-Marroc de futbol
i va marcar el primer gol un xicó de Terrassa que juga pel Marroc i que segons vaig veure en una entrevista que li feien tal, parla un català perfecte, no? Bueno, clar, i ara què? Ara què diguem, no? Bueno, doncs aquestes coses... Creu en Marroc. Tampoc cal... No, però vull dir que sí que estan passant moltes coses molt acceleradament. Jo crec que el gran problema és l'acceleració amb el qual estan passant i que n'hi haurà que veure si acaba havent un reflux o no. És a dir, si això acaba... si acaben havent contrapartides que frenen. La connectografia, precisament el que estudia és això, no? Com es connecta el món. Però la connectografia, la primera cosa que adverteix és que la connexió del món respon a un 5% del planeta. Hi havia un 5% del planeta hiperconnectat. Barcelona, Brussel·les. Però Bétera ja no forma part de la hiperconnexió. I encara menys. És a dir, que sí que n'hi ha un món hiperconnectat on apareixen fenòmens i n'hi ha un tant per cent de persones hiperconnectades. A mi em passa el que tu. Jo tots els dies parlo amb amics en anglès perquè tinc amics en els grups de WhatsApp i no sé què i tal i qual. Però els meus amics del poble això ja no els passa tan a sovint i tot el contrari, no? Per tant, l'espectacularitat del fenomen és molt gran, te fa ballar molt el cap, ens crea molts problemes, no n'hi ha cap dubte, ens crea uns problemes immensos, però jo crec que encara és prompte per saber fins a quin punt arribarà això. És veritat que la seva qüestió, remet una mica, si vols, a Pau Vila, la geografia de les relacions personals durant dècades ha estat bastant coincident amb la geografia territorial. I ara no. I quan Pau Vila fa les comarques, es fa pensant en les distàncies a peu, en les relacions de mercats, i avui les comarques com venen definides. I això però té raó, que encara és molt incipient per veure com acabarà condicionant, que ho acabarà fent, d'alguna forma. Vicent, ara sembla que tornem molt als mitjans de comunicació, als mapes de zones d'influència i de projecció. Quan veu fer el dossier aquell del Presència era la caiguda del mur, després de la caiguda de la Unió Soviètica, el 91, al final de la història de Fukuyama, tot plegat, i ara el que semblava primer que era una ocurrència d'un president americà que té un perfil psiquiàtric de narcisista destructiu i uns deliris, en realitat va més enllà. Hi ha unes zones d'influència i projecció, en el cas de Xina, que deies abans, claríssima, cap a l'Àfrica també, però també cap al sud-est asiàtic. Els Estats Units no és només l'ocurrència de Trump de Groenlàndia, sinó que hi ha la projecció cap a l'Àrtic i cap a Amèrica Central i del Sud. En el cas de Rússia, doncs, clarament no es va parar la història del 91, sinó que hi ha realment aquesta obsessió en tornar a les fronteres amb l'OTAN i fer-les recular. No volia saber com ho veus, tota aquesta evolució en aquests mapes que cada cop ja no són més ocurrències, sinó que realment s'estan imposant com a zones de projecció geopolítica i econòmica, també d'abastiment amb recursos naturals que abans no es podien gairebé ni imaginar, a l'Àrtic en particular i altres zones. Bueno, estem vivint també una època sorprenent i molt interessant. La geopolítica tradicional, des dels inicis d'aquesta disciplina, s'havia basat en l'antagonisme entre el que deien el poder terrestre i el poder marítim. La teoria era que existia un poder terrestre i després un poder marítim que l'envoltava, que primer va ser l'Imperi Britànic, després els Estats Units, el poder terrestre primer era Alemanya, després era Rússia, era allò de l'equilibri geogràfic entre això. I per tant sempre era un xoc bipolar, un xoc entre dos. Jo crec que la gran característica que ara aparentment està emergint és que ja no serà entre dos. I això jo ho veig com una cosa molt interessant. És a dir, jo crec que ara mateix és evident que els Estats Units, anava a dir, està en declivi, però no sé ni com dir-ho. O sigui,
el que Trump està fent als Estats Units és increïble, està provocant la destrucció dels Estats Units ell sol. Per tant, no sé on acabarà, aquesta bogeria no sé on pot acabar, però és evident que està allunyant-se, diguem, que el que era l'aliança transatlàntica entre Estats Units i Europa, això ja no podem comptar per a res. Per tant, això obligarà Europa a prendre decisions. I Europa no ha volgut, ja li ha anat bé que els Estats Units fos la potència militar, etc., però ara Europa no té temps, però s'ha de convertir ràpidament també en una potència militar. És complicadíssim perquè les metralletes italianes no disparen la munició hongaresa, és un caos absolut, però bueno, algú haurà de posar ordre aquí. Europa jo crec que ha de jugar també a ser el país obert del món, a jugar un poc el paper que els Estats Units va jugar en el passat, ara només Europa el pot jugar, i evidentment hi ha el gran retorn de la Xina. Si tu mires la història del món, no és casualitat que els xinesos se diguin així, perquè ells sempre han estat el centre del món. L'únic que ha passat és que els últims 200 anys el centre del món es va desplaçar primer cap a Europa, després cap a Amèrica, i ara està tornant. El centre del món són ells. És impossible de negar-ho. No només el centre industrial o el centre aquest tipus de coses, no? Sinó realment, jo per exemple l'any passat vaig estar visitant la Xina interior, diguem, Xi'an, Chongqing, Chengdu, vaig quedar impressionadíssim. O sigui, no tenim res a fer, els europeus això s'ha acabat i hem d'acceptar que nosaltres hem de lluitar una altra batalla, però la batalla per la indústria, per la innovació, tot això són els xinesos. Nosaltres més val que no perdem temps aquí. I després n'hi ha altres països que evidentment tenen força i la tindran més encara. La Índia és un país que té una potencialitat brutal, Brasil, però després fixem-se, per exemple, com n'hi ha països que han sabut, com Qatar o Dubai, convertir-se en centres del món. És a dir, avui en dia, Qatar i Dubai, en termes polítics, són països centrals. I això ha estat fet en 4 dies, perquè són països inventats en 4 dies. Per tant, efectivament, m'imagino que anem cap a un món multipolar. Cap a un món en el qual no n'hi haurà aquesta cosa de que o t'alinees amb un o t'alinees amb un altre. I n'hi haurà molt més marge de maniobra per moltes coses. Cosa que des del punt de vista català crec que és molt interessant. Perquè oportunitats n'hi haurà. I, clar, tu no pots vendre un procés com el català a algú que només s'interessa puntualment per tu per fotre un altre. Tu no pots dir, no, jo ara em faig amic de Putin perquè m'envia soldats, o jo ara em faig amic de Trump perquè m'envia soldats. Vull recordar que Trump, en tot el procés d'independència, va estar exquisit a favor de Catalunya, en tot moment. I per tant, igual li pega la locura de poder comprar Catalunya, vés a saber. Tu no pots lliurar el país a canvi d'una moneda petita. Però n'hi ha una evidència, que és que nosaltres ja formem part de la política internacional. I aquest és un dels grans canvis que el 2017 sí que va aconseguir. Me'n recordo fa molts anys, Carles va fer un llibre que es deia Catawat, que si no recordem malament jo havia fet un article abans. Exactament, citava el prova que el cita. Exactament. Jo vaig fer un article dient Catawat, perquè la gent preguntava, tu deies, jo soc català i te deien Catawat. I ell va fer un llibre explicant que això de Catawat, que estava canviant, no? I canvia per complet. Canvia per complet. El tio de la tele anglesa que retransmetia el Brasil-Marroc va dir futbolista nascut a la ciutat catalana de Terrassa. Què més volem? I avui tu vas pel món dient Cata i no te diuen Catawat. I tot el món té molt clar el que és. I tot el món té molt clar que aquí n'hi ha una situació política de la qual pot traure profit en un moment determinat. I aquesta és la gran diferència. Per exemple, això no passa amb el País Basc. El País Basc no està en l'ull de Rússia,
Xina, Estats Units, Anglaterra, Regne Unit, que pot tindre una política pròpia, no està, perquè a Catalunya sí, i a Escòcia també, evidentment, no? Per tant, en aquest món n'hi haurà moltes més oportunitats, diplomàticament, si vols dir-ho així, però també n'hi haurà més perills. Perquè, clar, tot serà molt més complicat. Ara, al final, era relativament fàcil. Si venia algú, miraves a l'altre, i si veies que posava mala cara, no te la jugaves. Ara pot passar que ens trobem en situacions molt rocambolesques on puga passar de tot. Per exemple, no és cap tonteria el que diré ara, el Marroc s'està convertint en la gran potència militar i política del nord d'Àfrica, amb el suport dels Estats Units i d'Israel. Que el Marroc acabi quedant-se les bases americanes actualment a Espanya i reconquesta Ceuta, Melilla i tot allò és facilíssim. En aquest moment de crisi, al govern marroquí perfectament li pot interessar usar Catalunya com a argument, perquè n'hi ha suficients catalans d'origen marroquí, perquè n'hi ha una història compartida, perquè no sé què. Igual que això ens poden passar milions de coses. Aquest món bipolar és, per tant, aquest món ja no bipolar és, per tant, un món molt interessant, molt ric, però molt perillós, perquè si t'equivoques amb la jugada ho pagaràs tota la vida. Ara, n'hi ha un perill que no podem oblidar, que és el risc d'una guerra nuclear. Perquè, clar, el més perillós del món bipolar és pensar que s'ha acabat el risc d'una guerra nuclear. I el risc d'una guerra nuclear avui és més alt que mai. I això és un problema molt greu. O sigui, avui tenim una situació de tensió i de dificultat molt més alta que mai. De fet, el butlletí dels científics que fa allò del rellotge atòmic ens ha posat a la posició més perillosa de la història, i per tant aquí sí que em preocupa molt que aquesta multipolaritat disfressa que continua havent un risc imminent d'un conflicte nuclear que evidentment deixaria, és igual, si n'hi ha un conflicte nuclear no cal que parlem ja està, no? Això és el que em preocupa més. Tenim temps per una última pregunta, si algú s'anima. Jo? Sí. Quan has parlat dels mapes i com has girat i respecte als països catalans mirem cap a la Mediterrània i com influïem en els ports del nord d'Àfrica, el Consolat de Mar és una peça en aquesta... I a futur podria tornar a ser una peça? Bueno, el llibre del Consolat de Mar és la base del dret marítim internacional. És segurament l'aportació catalana més important de la història. I està escrit, en bona part, precisament pel salfòndex, que era la base sobre la qual se sostenia l'existència d'aquests salfòndex. Difícilment els catalans mai tindrem una influència en la política internacional com la que hem tingut amb el llibre del Consolat de Mar. Repetir la fórmula o trobar una fórmula paral·lela respecte a això, jo això ho veig complicat. No ho veig fàcil, perquè en aquell moment no existeix. És a dir, avui no n'hi ha tantes zones grises sobre les quals poder fer una aportació genial com era l'aportació que va fer el llibre del Consolat de Mar. Ara, si puc tornar una mica al 2017, n'hi ha una aportació que jo crec que és substancial i important a fer, que és ara l'últim llibre que hem publicat a la Vilaverd, perdona que te l'he de fer, és aquest, Per un nou dret a la secessió, que és un llibre d'un jurista americà, Timothy Waters, que planteja el dret a la secessió i com s'hauria d'articular, fa una proposta molt concreta, etc. Ell ha estat aquests dies per Barcelona presentant el llibre, podeu trobar a YouTube la conferència, després podeu trobar el llibre també per donar tots els quants exemplars. I en Timothy Waters, una de les coses que plantejava era
el principal que planteja la inevitabilitat de les independències. Ell el que ve a dir és durant quasi 20 anys ja els estats han traït el dret d'autodeterminació, l'han pervertit, l'han convertit en un dret a la inviolabilitat de les fronteres, i això ha fet que durant quasi 20 anys el món s'hagi quedat paralitzat i no n'hi ha cap estat nou i no es fa res per tenir un estat nou, i quan algú fa una actuació tan horrible com la que fa Espanya amb la declaració d'independència, doncs els altres callen, aplaudeixen o com a mínim diguem que no diuen res per no provocar més inestabilitat. La seva tesi és que això no es pot sostenir, que no aguantarà. I que no aguantarà perquè totes les crisis majors que estan havent avui en dia, totes tenen relació amb la qüestió nacional. Palestina, Groenlàndia, el que vulguis. És a dir, les crisis que n'hi ha al món, la Rússia, Ucraïna, òbviament, tot té a veure amb la qüestió nacional. I per tant, on hi ha una forma racional de poder discutir com es crea un estat nou, independent, que no implica guerra i violència, o això no podrà continuar i per tant haurà d'aparèixer. La seva tesi és que no n'hi haurà una proclamació de l'ONU al respecte, que no n'hi haurà un president Wilson que ho proclame, però que començaran a aparèixer fenòmens que faran que un dia, igual que avui, per exemple, el matrimoni homosexual, sense haver cap legislació internacional, està reconegut com un dels símptomes de progrés d'un estat, doncs apareixerà un moment en què el dret a la secessió, diu ell, per distingir-ho del dret a l'autodeterminació, començarà a ser concebut com lo raonable i lo entenible i lo formalitat. Jo crec que aquí, el 2017, nosaltres vam donar una lliçó. Sé que és raro dir-ho així i sé que tenim poc de temps i per tant no podré explicar-ho, però... Sí, sisplau, explica. És a dir, jo crec que fem una lectura molt dolenta del que va passar el 2017 i molt instrumentalitzada i molt poc sensata. I una de les coses que vam fer, i em remet a un comunicat que tu recordaràs més que jo, perquè el vas escriure tu, no? Però... no sé, però poques hores després, quan vau aparèixer aquí a Brussel·les, ara no recordo si era un comunicat, unes declaracions que era, però era alguna cosa així com dir la República Catalana no naixerà de la sang. L'expressió crec que era aquesta. I que si havia de néixer de la sang, renunciàvem. La paraula no era renunciàvem, era pegaven la volta. Després ha passat de tot, ara no entraré a lo que ha passat. Ha passat de tot a partir d'ahir. Però ahir n'hi ha un element molt determinant i molt únic. Un país que diu, sí, jo ho tinc a tocar, però la manera no ha de ser aquesta. Quan llegeixes el llibre del Timothy, és molt difícil que no te vingui al cap l'exemple català. Clar, després n'hi ha la qüestió de dir, sí, però ara no som independents, collons, han passat 10 anys i no som independents. I per tant, és una mica ridícul, diu alguna gent, no? Bueno, jo això no ho... Sí i no, és a dir, sí i no, jo no ho veig. Entenc la pressa, entenc els nervis, entenc que la gent estiga farta, entenc tot això. Però una mirada llarga és molt diferent, el que s'ha aconseguit i el que s'ha fet amb una mirada llarga és molt impressionant i és una aportació catalana al món d'una dimensió molt colossal, no? Per entendre'ns, jo sempre he defensat, i això ho vam viure conjuntament l'any 92 als Jocs Olímpics, perquè vosaltres algun vau organitzar aquell concert i tot allò, no? O sigui, per mi el moment més perillós de la història recent de Catalunya és l'any 92. A l'any 92, els Jocs Olímpics són una maniobra espanyolitzadora brutal que a més ens acosten a un model d'Espanya que és un model, diguem, amable amb la catalanitat. Recordeu que el rei d'Espanya entra a l'estadi olímpic i sonen els segadors
diguem, sona l'himne nacional d'Espanya, de Catalunya, i després sona la marxa real, sona l'himne nacional d'Espanya. Això va ser el màxim que va arribar a poder guanyar Espanya. I el que és molt impressionant és veure que això avui no podria passar. Ni per ell ni per nosaltres. Ni a Espanya ho acceptarien, quin lío s'armaria si passés això, ni nosaltres ho acceptaríem de cap de les maneres. Però a l'any 92 la gran massa popular catalana estava contenta. El que passa en el procés, a parer meu, i això és més que jo, si veus que dic tonteries m'arregles. A mi el que passa en el procés és que la base de Convergència i la base del PSC de la nit al dia es tornen independentistes. Aquella Esquerra Republicana ja ho era, feia poc temps, no ho era fa molt de temps, existien un poquet d'independentistes, terra lliure, no sé què, tal i qual, però que una minoria molt minoritària, i de sobte el procés es fabrica perquè tant la base de Convergència com la base del PSC se n'adonen que no n'hi ha un altre camí i es tornen independentistes de la nit al matí. I això fa possible la independència. Gràcies a això arribem al 2017. Ara, aquesta gent no era una gent independentista. Era una gent autonomista que havia viscut que el peix al coure ho trobaven bo. Són una gent que no provenia d'una cultura separatista. Quina és la diferència a partir del 1 d'octubre? Que el separatisme existeix. Per primera vegada en la història del nostre país, el separatisme és un fenomen de masses. Ara ho diré d'una manera que no ho hauria de dir així, però m'enteneu. El put a Espanya és un altre món. És un altre món. Perquè vol dir que n'hi ha una massa de catalans, ja veurem quina, una massa de catalans que no vol saber res, que és igual. No, és que el rei entrarà i sonarà els segadors, doncs m'importa un pito. Val? A part, fixeu-vos fins a quin punt la cosa ha canviat, que ara expulsen els cantaires de la Sagrada Família per intentar cantar els segadors. Imagineu si han guanyat camí de clarificació. Clar, aleshores, tot això que ha passat a partir del 1 d'octubre és una consolidació nacional que jo crec que no la sabem o no la volem apreciar, però que en canvi és absolutament clau. Perquè jo una vegada vaig quedar molt parat em van convidar a un acte a Letònia on hi havia un personatge que jo havia conegut de l'època que jo treballava als Països Bàltics i que havia estat ministre letó i tal, i en ple acte em va deixar sense paraules, jo que soc de moltes paraules, em va deixar sense, perquè em va dir una frase brutal. El tio em va dir: el problema que teniu els catalans és que hauríeu d'haver declarat la independència el dia que es va morir Franco. Tothom ho hauria entès. Hòstia, tenia més raó que un sant. Però què passa? Que el dia que es va morir Franco no pensava ningú en la independència. Xirinacs, el PSMP i Pedrolo i Fuster, però ja està, no pensava en ningú en la independència. Què és el que ha canviat? Que ens empenyem en no voler-ho bé. Que el pròxim dia que es morirà Franco, a la pròxima mort de Franco, que ja veurem el que vol dir la mort de Franco, la independència serà l'únic tema que estarà sobre la taula. I això no passa màgicament. Això passa perquè vam fer entre el 2009 i el 2017 el que vam fer, perquè el 2019 vam fer el que vam fer i perquè seguim insistint en fer les coses que hem de fer, no? Ara, jo ja ho entenc, que la situació política i tot això pot provocar molta tristesa, però que siguem un poble incapaç de veure com hem girat com un mitjó el país, fent una aposta perillosa. Escolta, la independència no vindrà de la violència. És una aposta perillosa, que de moment ens ha retrasat 10 anys la cosa. Però una cosa que a la vegada va en la línia del que tu dius i en la línia del que diu el Timothy, és l'única cosa que pot fer-se. És el que en un futur serà el model establert. N'hi haurà un dia, i no pot tardar, en què un estat es definirà també com a progressista o com un estat
dels bons, on s'hi pot viure, igual que avui es defineix perquè un home es pot casar un home, una dona amb una dona, un home amb una dona, i és igual i no li importa a ningú com, es definirà també perquè respecta el dret a separar-se de la gent i no converteix això en un exercici de violència com ho va fer Espanya el 2017. I no sé si m'he passat massa bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies, donem l'acte per acabat. Els que hi vingueu a sopar ens posem d'acord.